PSC, PDeCAT, Esquerra i la CUP han aprovat per majoria una moció en què es demana la llibertat dels presos polítics catalans. Les forces sobiranistes l'havien presentat d'urgència i el PSC l'ha acceptat en un ple extraordinari que ha fet petit a la sala de plens. Primer han parlat representants de l'ANC i Òmnium i després els grups municipals han exposat els seus arguments. S'han llegit textos dels consellers empresonats i també s'ha criticat amb duresa l'aplicació de l'article 155. Només Ciutadans i PP s'han oposat a la moció. El PP no ha fet ús de la paraula i Ciutadans, malgrat les interrupcions provocades pel públic, ha defensat l'aplicació de la llei i de la Constitució. La part dispositiva de la moció rebutja l'escalada repressiva dels darrers mesos i exigeix l'excarceració immediata de tots els presos, que, segons diu el text, ho són malgrat haver actuat sempre pacíficament i democràticament, d'acord amb el mandat sorgit de les urnes. La moció també exigeix a l'Estat el màxim respecte pels drets i llibertats recollits i protegits pels tractats internacionals, exigeix l'efectiva separació de poders i expressa el seu suport al govern legítim de la Generalitat. A banda de demanar l'aixecament del 155, també insta la Unió Europea i a les institucions internacionals a exercir una mediació política que faciliti el diàleg i la cerca d'una solució. En molts moments del debat, els grups sobiranistes han retret a l'alcalde el paper que els socialistes espanyols han jugat en el procés. Mayoral ha tancat el debat, deixant clar que amb aquesta moció l'Ajuntament es col·loca de forma inequívoca al costat de les llibertats. En el mateix ple ha pres possessió la regidora Gemma Jiménez del grup municipal del PSC en substitució de Sílvia Rodríguez.